Un jutjat de Manacor s'ha fet càrrec de les investigacions sobre l'accident de l'infant de 18 mesos a l'escola de Caladó. La Guàrdia Civil ha entregat avui l'informe que explica que el nadó es va enganxar amb la corda d'un joc infantil mentre jugava. Una de les mestres el va trobar asfixiant-se i va telefonar a l'ambulatori de la zona. El personal sanitari es va desplaçar immediatament a l'escoleta on varen assistir el nadó. El menut va ser traslladat conscient cap a Son Espases, on continua ingressat a l'UCI pediàtrica. L'infant es troba estable.